Yo sé que tengo que pasear, que me dé un ratito el sol para desconectar. Y me siento tan lleno de vida que voy a llorar. Es igual de deprimente que en 1997. Y el CD va a volver. Potser sí que tot acaba tornant, però... Qui no han marxat mai són els Sidoní, Marc Ros i Axel Pi. Benvinguts al Planta Baixa. Tenim en Jésser Senra malaltó. Sí. Però... No tenim en detalls, perquè tenim una mica d'una comunicació d'estomacals. Aviam. Perquè estem molt nerviosos, perquè tenim un volum que està mal resmetat, estem aquí, a mi fa mal aquí, per exemple. Molt heavy. Està com en capilla, no? És allò de dir... I enviem un petó molt fort, perquè ens està veient, Jés. Mira, què trau? No, tot, heu d'estar en plena forma. Concert dissabte, al RAF, el 27, però també... El 28. Sí, vau obrir una segona data. Sí. Perquè la primera va volar. Sí, per la qual encara hi ha entrades. Pel 28, aquest diumenge, encara hi ha entrades perquè ens vingueu a veure. I que ara que estàvem veient això que diu el Marc, que nosaltres també ens venem per eBay. Ah, sí, també. I a Mercadillo. Estàvem discutint que això eren dades de Catalunya. Sí, això és el Departament de Cultura. Tu has vist que el CD i el caset estaven estables, mentre que el vinil ja sabem que està pujant. Però nosaltres notem que el CD està fent un repunt cap avall i el caset també. Mira el que tinc aquí. No, perquè vosaltres heu anat, ja no heu anat allò de fer el vinil, heu anat a fer el CD i el caset també. Heu publicat aquest disc, que és el que presentareu en aquests concerts, Marc, Axel i Jés. Aviam, però vosaltres teniu on posar el CD? No, perquè no hi ha Agnès. No, parleu, si ja ens coneixem. Quina pena de tenir el caset aquí, perquè te'l volíem portar i se'ns ha esgotat. Jo tinc, fixeu-vos, tinc on posar un caset, però no tinc on posar un CD. Molt malament. I t'has desfet de la teva col·lecció de CDs? No, els tinc allà. Però tu, que ets tan moderna i que sempre has sigut, a més, amb un gust exquisit, increïble i tal, jo no em desfaria de la meva col·lecció, de la teva col·lecció de CDs, de compact disc, com diem a la cançó. De compact disc. Perquè quan torni em diràs, què vaig fer amb aquest... Tu vas cometre aquest error, no te n'arrepenteixes. Jo amb els cassets vaig cometre l'error. No, els cassets no es poden... Encara menys es poden tirar, perquè més els gravàvem i... Som conscients que la gent compra aquest format en moda de souvenir, i si t'agrada molt el grup, per complementar una mica la història de moure'm el grup. Però jo tinc tots els formats, inclús tinc un boombox de Sanio, un radiocasset, aquests de... Saps? És perquè us agrada això, no? A qui no li agrada tenir un vincle amb l'objecte i poder escoltar la música a partir d'una cosa que puguis tocar amb les mans, si em permets, eh? Sí, ensenya'l. Però és que, perquè si no, si escoltem... O sigui, què recordes del que tu has vist avui per TikTok? Què recordeu el dia següent? Res. El que hem escoltat per Spotify, res. Però jo me'n recordo perfectament del disc que vaig escoltar la nit anterior, amb el meu vinet... Clar, perquè és que, clar, el poses... Clar, estàs buscant una experiència. T'exposes i aquell moment, i es diu, i és un tòpic, però aquell moment en què l'agulla es posa, entra en contacte amb el vinil, i es fica entre mig d'aquells surts i comença a sonar, allò és màgic. És irrepetible. És una experiència completa. Sou uns romàntics, Sidoní. I mira, en relació a Caset... En relació a Caset? Clar, però tu pots demanar... Menjar per Globo. M'encanta. No és molt millor anar a un restaurant i viure l'experiència completa. Amb la música passa exactament el mateix. I a més tenim mans per tocar. O amb el sexe, és millor... És millor tenir una persona despullada a casa... Sí, que no l'OnlyFans. El mòbil, tio. Que no mirar-ho a... Volia afegir, en relació al caset, aquella cosa que poses al caset dins la platina que feia clic-clic-clic, aquests rebots, i després feies el clac, aquell play, que evidentment està molt lluny de ser un play digital, que fa... i comença a rodar, són coses que realment tens marcades. I tenim marcades a la nostra infantesa, perquè fa la nostra infantesa, i que és impressionant recuperar. I el vostre públic us ho compra, tot això, perquè us heu situat amb el disc, amb el vinil, el segon vinil més venut darrere de Taylor Swift. I per davant dels Stones, dels Rolling Stones. Ei, això és una cosa com molt personal, no? Passa per davant dels Stones. Sí, jo no sabia què pensar, si estàs més content o perquè era una falta de respecte. Però sí, és veritat. És boníssim. Però home... S'està carregant de simbologia. Home, clar. Perquè tot plegat, aquest disc... La primera cançó d'aquest disc es grava quan ens diuen que serem els teloners dels Rolling Stones. 2020. Estàvem gravant Peça de Estúpido, i que surti el disc i de sobte, quan surten les llistes, apareguem just per sobre de Rolling Stones, dels nostres ídols, home, té una càrrega simbòlica inoblidable. Però la Taylor, evidentment, és que ningú la tomba, eh? És impossible. No, és un fenomen, És un fenomen... Fenomeno. Està bé, m'agrada això, perquè jo sempre he dit, i us ho deuen dir,
I us ho he dit a vosaltres, que sou els nostres Rollings. Sou la nostra banda de rock. I els Beatles, també. I també els Beatles. Ah, que t'agraden més els Beatles. A veure, és el meu grup. Jo he après a fer cançons escoltant els Beatles. Amb una, saps aquell llibre de tabulat amb els dits on havies de posar? Que per ser a màgia que vocal a l'hora de fer el re, i sempre la faig al revés. I els músics em diuen, què fas? Jo, un re, eh? Jo em vaig equivocar. Bueno, aprenent cançons dels Beatles. Yeah. Però els Stones sempre els citem en directe. Si hem après a estar a un escenari i a ser més sexis i a gaudir de la vida de gira amb els Stones. És que si donies veure'ls en directe, veure'ls en directe, no? És aquesta experiència de concert, posar el disc a casa, lògicament, eh? Però hi ha grups que dius, no sé si m'aportaran molta cosa diferent si vaig a un concert. Perdó, això potser és una mica dur pels grups aquests que penses... Sí, sí. Però si doni, no. Vosaltres teniu una posada en escena com molt pensada, vull dir... I molt passional. Sí. Molt passional. Sí, a mi, o sigui, disfrutem molt d'anar a concerts, eh? Per exemple, el Sidecar, que ara, per exemple, tanquen Sidecar, sí. I és una notícia molt trista, sala de Barcelona, que no tanquin més sales, sisplau, eh? I allà, a veure concerts allà, jo noto la passió. Encara que sigui aquest grup com molt seriós, que mai somriuen ni saluden entre ells, ni diuen bona nit, ni res, però si jo noto la passió, dic, uau, em tenen guanyat. I això és el que té Seonir, però a més, amb somriure, simpatia, festa. Escolta, com us han passat 25 anys? Com us han passat 25 anys? Volant. És molt fort. Sí, sí. El gest que no està aquí, però et diria, perquè sempre és el que acaba dient, relació a això és, i amb la mateixa il·lusió, no? Sembla mentida que hi sigui, però si ara estem celebrant que aquest disc ens està portant al moment de major popularitat del grup, és fruit de moltes coses, evidentment, de molta feina i de molta insistència, però aquesta insistència està en que seguim il·lusionant-nos com el primer dia, perquè si no, no podríem aconseguir que tot quadrés perquè la gent, quan ho rebi amb un somriure i cregui el que estem fent. El disc és boníssim. Sentim alguna altra cançó? No salgo más. Això a mi em té el cor robat, aquesta cançó. Me llevas a un garito, está lleno de críos. Aquí lo raro somos tú y yo. Quisiera estar en casa, leyendo en la cama. Salir sería un grave error. Hay que decir que lo que pincha no está nada mal. No está nada mal. Estoy a gusto hasta que alguien se me acerque y dice, te he reconocido. Ara. No salgo, esta noche no salgo, no salgo, porque estoy muy cansado, no salgo, tengo mucho trabajo, no salgo. És boníssim. Aquí hi ha dos temes que ens interessen. Hem dit a la redacció, o s'estan fent grans i la cosa no del no surt, o estic bé a casa i tal, o és tremendo que et digui, no sé si us ha passat realment això, de la meva mare és molt fan vostra. Ah, sí que ha passat, fet real. Però també és veritat que ens estem fent grans, i és molt xulo fer-se grans i continuar amb una banda com... Ah, mira, ahir discutíem de si penjar a les xarxes un vídeo en el qual se'ns veu a l'Àxel i a mi amb els pantalons baixats ballant. No? I dèiem, hòstia, però és que no sé, dos tios de quasi 50 anys, que per ser la setmana que ve és el nostre aniversari, 50 anys, els dos. Què dius? Sí. El dia 7 i el dia 9. 7 de febrer i 9 de febrer. Impressionant. Que fort, 50? Sí. I discutíem de si posar aquest vídeo, que era una mica... Dèiem, què cony? Sí, és veritat. A vegades l'edat ens pot fer creure que no és apte que fem segons quines coses, i justament, i suposo que també emparats per formar part d'una banda de rock, eh? Però és com, per què no? O sigui, sempre hem fet el que ens ha donat la gana i sempre ens hem divertit. La diversió marca la nostra carrera. I la frase que ens van dir, que això va ser la Salsi de Cardo, un cambrer que va dir, te he reconocido, mi madre es muy fan, al principi ja jo em vaig enfonsar, em vaig deprimir, perquè dic, hòstia, vaig sortir al Salsi de Cardo a fer un cigarret, que abans la mare ja deia, no? I vaig pensar, aquest és un altre tema. Ué, aquest és el tema, eh? Aquest és el tema. Jo ara fumaria. Ara fumaries, però ja ho has deixat. Sí, però després de demà no fumaria. No fumaré. No, perquè ja ho has deixat. Jo estic superorgullós, eh? És que vull que m'expliqueu com us vau conèixer, però és que hem de posar la cançó que jo he descobert avui, que jo em pensava que era una cançó romantiquíssima. I resulta que té alguna cosa a veure amb el tabac. Sí, per parlar de l'amor tòxic. De l'amor tòxic. Mireu, posem-la. Per aquesta substància. Me gustas todo el rato. Quiero decir que me gustas todo el rato, aunque destroces con un hacha mi piano. Quiero decir que me gustas todo el rato, aunque envenenes la merienda en el campo. Quiero decir que me gustas todo el rato. Sí,
que ets molt orgullós, eh? Deia ell, no, que ets, que t'has dit, ell ho ha dit. Bàsicament perquè som amics, ens estimem i evidentment ens preocupem per com estem. El tabac és preocupant per qui ho viu en primera persona i també per qui estima la persona que fuma. I una de les millors notícies que puc tenir com a amic del Marc és que deixi de fumar. I el gest també està fent grans esforços en relació a això. I això realment em fa feliç, perquè el contrari és la preocupació, lògicament. Quin missatge més potent i més bonic. És molt bonic. És tot amor. Sí. Perquè ets cuidat, perquè són difícils. He passat, ara estic millor, però he passat uns mesos molt enfadat, trist, deprimit. Deixar una droga com l'altra, que és complicat. No? Doncs l'enhorabona. Gràcies. L'enhorabona. Mireu, hem anat a treure el cap a una botiga de discos. Aviam, Júlia. Ara hi anirem. Tenen, no, el disc de Sidoní? Doncs som a la mítica botiga de discos... Ah, ja havia començat a parlar. Doncs som a la mítica botiga de discos Tienda de Barcelona i mireu què he trobat remenant per aquí. Doncs res, l'últim àlbum del Sidoní en format CD i el primer àlbum en vinil, dos formats vintage que es venen, i molt, encara a les botigues, però és que el que us volia llançar avui és una pregunta, i és, què s'està venent més actualment, el vinil o el CD? Doncs res, ho descobrim després de la publicitat. Molt bé. Ara ens ho expliques. Fins ara. Quiero decir que me gustas todo el rato, aunque destroces con un hacha mi piano. Vinga, últims minuts del Planta Baixa amb el Sidoní, part del Sidoní, aquí a Plató, que han vingut a presentar aquest disc que presentaran aquest cap de setmana a la sala Razzmatazz, el seu últim disc amb Marc, Axel i Jess. I hem deixat a la Júlia, en una mítica botiga de discos de Barcelona, Disco 100, i ens plantejaves aquesta pregunta. Júlia, què es ve més, el vinil o el CD? A veure, què? Doncs ara li preguntem a en Dan, que és l'encarregat d'aquesta botiga. A veure, quina és la resposta? Què veneu més, vinils o CDs? En el nostre cas, clarament, CDs. O sigui, jo diria que per cada vinil que venem 3 o inclús 4 CDs. Però em sorprèn bastant, perquè sabíem que el vinil estava de moda, però el CD, jo, sincerament, pensava que era una cosa bastant obsoleta. Quin perfil de persones venen a buscar el CD? Aquí en tenim un, Pues de tot tipus. Sí que, bueno, pues el perfil més, jo què sé, serien 30-40 anys, potser, però sí que també tenim gent més jove i gent més gran. Hi ha una mica de tot. Però per què venen a buscar un CD? Perquè potser, no sé, perquè són com estan acostumats, alguns és com estan acostumats des de tota la vida, no? Que han escoltat CDs. Jo, per exemple, escolto més CDs que vinils. Clar, has de tenir l'aparell, també, a casa. Has de tenir l'aparell, sí, això has d'estar clar. No, perquè molta gent jove té el del vinil, sí. No? Però el ara m'estan dient, posa't cap aquí, el del CD, no ho sé, vull dir... Sí, clar, el que passa en el cas, o sigui, els de 30-40 anys sí que en tenen encara el seu aparell, no? I potser hi ha gent més jove que té, o sigui, el dels pares o alguna cosa així. El cas concret no ho sé, no? Però sé que també hi ha molta gent jove que també escolta CD, sí. Per tant, li queda molta vida al CD i al vinil? Això no tinc ni idea, perquè a mi a mi fa 12 anys em diuen que el vinil torna com ha tornat i jo no hagués dit de cap de les maneres, perquè això... Sempre s'ha venut igual, el CD i el vinil, o hi han hagut pujades i baixades? Nosaltres, del 94 fins al 2008, no teníem vinils. Zero. O sigui, imagina't el canvi que hi ha hagut. De zero a que ara que es venguin molt. O sigui, ha pujat moltíssim el vinil. Però respecte a que nosaltres ni tan sols teníem. Doncs moltíssimes gràcies. Fixa't tu que ens has resolt un dubte que jo hagués apostat que era el vinil seguríssim, Allò perquè allò del que les modes tornen, però tornen la d'abans, no? I aquesta és més recent, en principi, però no, està molt bé, està molt bé. I tant. Llarga vida del vinil i el CD. Però fem un conya amb el disc de Sidoní. El primer tema diu el CD va volver. Això és el que estàvem dient, això és el que estàvem dient. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies, gràcies, Júlia, i gràcies, Dan, de Disco 100, doncs ja ho dieu vosaltres. Ara corre a buscar on tenim aquell reproductor de CDs que... És interessantíssim el que deia el Dan, Home, que no hi havia vinils. No, això és molt fort. És molt fort, perquè tot pot passar, encara, tot és possible. M'encanta, per cert, he guanyat una aposta, perquè vaig fer que es tornava a veure més CDs que vinils i he guanyat, ja està. Doncs això... Us heu d'arreglar entre vosaltres. M'heu de dir breument, ara què fareu la setmana vinent, 50 anys, fareu una festa? El gest quants en fa?
Ja els ha fet. Ja els ha fet. Ja els ha fet, sí, també, sí, sí, ara sí, fa sí. poc. És que no passa res, al final volíem fer sí, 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 tal, sí, però no farem res. Us coneixeu des de petits, eh? No, home, celebrar el fet que estem de gira, que estem vius, sí, i que seguim fent cançons. I m'heu dit durant la publi, és un any de gira. Sí, per sales, sí, festivals... Sí, i mentrestant preparar un disc en català, que això també és motiu de celebració. Sí, i de... Com m'ho dieu quan queden un minut per acabar el ja, programa? Ja, important, important. Però serà el primer? Sí, el primer. I quan el traureu, el següent? Ah, exactament. Anirem fent mica en mica i... I per què? Perquè ens ve molt de gust. Així perquè la meva veu de no fumador necessita cantar català. Així m'agrada. Que bé, doncs escolta, esperant-lo amb candeletes. All right. Que xulo, molt bé.